Bé, Cadent Life és un editor de vídeo, de programari lliure, i és multiplataforma des de fa algun temps. Originàriament era per Linux. El seu nom prové de la fusió de Kde, que és un entorn d'escriptori per Linux, i aquest Enlive en realitat significa Non-Linear Video Editor. Per obtenir-lo basta anar a la pàgina kdenlive.org i a l'apartat de descàrregues hi ha instruccions per instal·lar-lo en diferents sistemes operatius.